La finca Mas Mercè a Santa Eulàlia de Riuprimer, on hi ha un ampli camp d'assaig amb diverses varietats de cereals, ha acollit la 16a jornada intercomarcal de conreus extensius. Productors d'arreu del país han pogut comprovar de primera mà la recerca que es realitza per obtenir tipus de conreus al màxim d'eficients. Especialistes i tècnics de l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, explicaven en grup reduïts les característiques i les peculiaritats dels diversos tipus de cultius que s'assagen a Osona. Cada any apareixen moltes varietats noves de cereal d'hivern, de blat, d'ordi, etc. I aquestes varietats, justament, el que intenten és superar doncs, el material que teníem fins ara tant en producció, és a dir, que siguin més productives, com a problemàtiques que es van instal·lant. De fet, quan una varietat es cultiva, mica en mica, on es va agafant més malalties, va tinguent una sèrie de problemes, i doncs, aquest nou material vegetal intenta doncs, donar resposta a totes aquestes problemàtiques, i això és el que ensenyem a l'agricultor. Una trobada del sector i que ve gent de tot el país, per tant, en positiu, donar molt valor doncs, a aquesta feina del dia a dia que aquí doncs, també està treballant doncs, l'IRTA, que és el centre d'investigació doncs, que tenim aquí a Catalunya i expert sobretot en tots aquests temes. Un altre dels aspectes destacats que s'ha volgut incloure a la jornada, a banda d'un apartat dedicat també a les qüestions de protecció fitosanitària, és la prevenció d'incendis durant la temporada de sega que arrenca ben aviat. Una demostració pràctica i l'exposició de la normativa que regeix l'activitat agrícola a càrrec dels agents rurals servien per insistir en la necessitat de reduir al màxim els focs que es poden produir en una època de risc i en què hi ha moltes màquines treballant als camps. En aquestes jornades el que expliquem és que quan hi ha un risc extrem d'incendi que correspon a l'activació del pla a nivell 3, és obligatori dur 4 elements d'extinció en base d'aigua. Són aquests extintors o aquestes motxilles d'aigua. És obligatori dur-les i també és obligatori comunicar on estàs treballant. Però, evidentment, el que recomanem és que no cal esperar que hi hagi un nivell 3 per dur aquests equipaments, sinó dur-los sempre. Jo he tingut, per exemple, un parell de vegades foc a la màquina, que dius, ho notes per l'olor, doncs no és un foc amb llama real, no? És un foc que deu ser una petita xispa i pues, va cremant allà, que no veus ni llama ni això, només sents olor. Vas allà a poc, pues, tires aigua, ben a poc, sense escampar. A veure, jo penso que la solució més bona és no posar-te nerviós. D'ençà que va entrar en vigor l'ordre que regula els treballs de sega, ara fa 5 anys, es calcula que s'han reduït entre un 25 i un 30% els incendis que comencen als camps durant la temporada de recol·lecció de cereals. Només en els episodis de risc més extrem s'obliga a interrompre la feina de les màquines a determinades hores del dia i l'actuació ràpida dels mateixos pagesos és un punt clau perquè els focs no vagin a més. Podem combinar és amb les motxilles aquestes...